Ei, Montse, d'on vens? Doncs mira, vinc del CAP, que he demanat l'accés a la meva salut. Podem trobar informes mèdics, resultats clínics, diagnòstics, vacunes... I sobretot, la recepta electrònica, que la perdo cada 2x3 i així me la descarrego i vaig directament a la farmàcia. Tu, que estàs esperant per operar-te, pots consultar el temps mitjà d'espera i les visites que tens programades. Està prou bé. Què t'han demanat per fer-ho? Mira, únicament amb el DNI i la targeta sanitària. Que no han vist que és major de 16 anys? Necessites un telèfon mòbil i un correu electrònic, perquè ells t'envien un correu amb un enllaç i un SMS amb un PIN per donar-te d'alta i fer-te una contrasenya per poder accedir a la carpeta de la meva salut. Ja te'n recordaràs de la contrasenya? Tens 4 dies per fer aquests tràmits. Si no, pots trucar al 061 o tornar al CAP i iniciar tot el procés. Ah, i també tinc previst fer consultes no presencials. Està prou bé, no? Sí, sí, així t'estalvies temps i tràmits. Amb la meva salut pots fer-te donant d'òrgans, que ho penso fer. I li diré a la meva filla que ho tramiti pels meus nets i que no s'oblidi del llibre de família. Provem-ho? Provem-ho. Vinga, lamevasalut.gencat.cat.